Fa setmanes que estic parlant amb el Sergi i ahir vam decidir de quedar per fi. Quan el vaig veure que era super guapo i quan anava passant el temps vaig veure que era super simpàtic, molt alegre i inclús se veu que estava una mica nerviós. Me va acompanyar a casa i llavors me va dir que volia ser una mica més de lo que érem i m'he posat super emocionada i vaig ser la xica més feliç de la meva vida. Llavors, abans d'entrar a casa, me va fer un petit detall i em va regalar este rellotge que m'encanta i me va fer un petitet petó. És que ja estem sortint i l'últim mes ja l'he notat una mica més borde, més com si ja no me volgués i trobo que ja no m'agrada tant com abans. Sempre me deixa en ridícul davant dels seus amics i mai me deixa parlar amb la meva millor amiga. En estos 3 mesos encara no l'he vist i sempre parlo amb ella per telèfon, però quan ell no està i sempre tinc que borrar tots els registres perquè si m'arriba a agafar. Ahir vaig estar parlant per telèfon amb la meva millor amiga i de sobte sento un cop a la porta i va vindre Sergi i quan me va veure va tirar el mòbil en terra i me va començar a pegar una pallissa. Llavors va començar a insultar i a dir coses, però després al cap d'un temps m'ha començat a dir perdó i bastantes vegades i vaig accedir, però no estic massa segura de la meva decisió. A veure què passa després. Ha tornat a passar una altra vegada, me n'he anat corrents a la meva habitació. Sento que ja no és la persona de la que m'havia enamorat abans i ja no sé què fer, necessito contar-li a algú el que m'està passant. A nit estava dormint i de sobte entra Sergi a l'habitació i borratxo, després de quedar amb els seus amics i me va començar a tocar des del pijama. Jo li dia tot el rato que paresa, però ell no feia cas. Llavors, quan ja era massa tard ja me vaig donar compte que ja ho estava fent. L'únic que necessitava era esperar que s'acabi. Me sento molt sola i ja no sé què fer i no hi ha maquillatge que pugui atrapar això i trobo que ja s'ha de trucar els ulls. Cariño, ya estoy aquí, preparada.